Una petita viatgera de l'espai que es deia Nauta vivia en un planeta on se l'estimaven molt, però no podien donar-li tota l'atenció que a ella li calia. Per sort, va poder rebre l'ajuda d'un coet amic per anar a buscar un espai on trobar-se millor i ser acollida per un temps. Allò no va ser fàcil. Era una situació ben complicada per a tothom. No hi mancaven les dificultats. En el seu camí, la Nauta va viure moltes experiències. Va conèixer la nau voladora i el satèl·lit de l'escola. Totes aquelles coses li van deixar records i una marca a la seva vida. La Nauta visitava el planeta d'origen i allò l'ajudava a entendre millor la seva realitat. Ara, la Nauta ha descobert que no està sola en el seu viatge, que té el cor ple de totes les experiències viscudes. I amb una mica d'aquí i una mica d'allà, ella sola pot anar creant un planeta de colors, el que l'acompanyarà durant la resta de la seva vida.